grup per fer una cançoneta. Vols venir o què? Oh, yeah. No, no, Toni. Oh, yeah, no. Es diu Oitan. Ai, com m'agrada sortir amb els amics. Passejar i gaudir com mai del meu petit gran país. Comprem pel centre, xerrem i esmorzem. No demanem un bocata, fem un entrepà de fuet. Sortim de copes o anant a sopar. I també si anem al súper o a qualsevol fort de pa. Cal que tots junts hi posem de la nostra part. Mirem de fer servir la nostra llengua. Català, Atreveix-t'hi. Servei de Política Lingüística. Govern d'Andorra.